Tal com estava programat, avui 1 d'octubre se celebra a Santa Magdalena la trobada de bandes de música. Tenim de convidada la banda de Càlig, que ara en breu farem el concert. El format és una miqueta diferent a lo que sol ser una trobada de bandes, que és primer una banda i després una altra. Ens ajuntarem els dos i el que farem és que una part la dirigeix un director i l'altra part la dirigeix l'altre director. I demà farem el mateix a la població de Càlig. Hola, soc Vicent Aznar, soc el director de l'agrupació musical Vila de Càlig i ens trobem aquí a Santa Magdalena pels concerts d'intercanvi promoguts per Diputació i anem a passar una bona tarda conjuntament. Justament en este poble va ser on va ser el meu primer acte en l'agrupació musical Vila de Càlig en una trobada comarcal. Bona tarda aquí al poble de Santa Magdalena, acompanyant a la banda de Càlig en aquest intercanvi, amb moltíssimes ganes de tornar a reprendre tots aquests concerts i aquests intercanvis que s'havien perdut per la pandèmia, com tots coneixem. I bueno, el primer, aquí al poble company de Santa Magdalena, en el que tenim una molt bona relació amb l'alcalde i amb tot el poble en general. Demà vindran a Càlig i bueno, els acollirem de la mateixa manera que ho fan sempre a Santa Magdalena en altres. Bueno, com podeu veure, estem a la plaça d'Espanya, de l'Ajuntament de Santa Magdalena, per tal de fer l'intercanvi del concert de les agrupacions musicals, l'agrupació musical Vila de Càlig i l'agrupació musical de Santa Magdalena. Un intercanvi musical gràcies a la Federació de Societats Musicals de la Comunitat Valenciana per tal d'agermanar pues, les nostres bandes de música i jo em quedaria en això, no? en tot l'esforç que fan els nostres músics, els nostres directors de les dues bandes en aquest cas i de les juntes directives respectivament. És a dir, al final es tracta d'agermanar dos municipis, enguany ha sigut amb Càlig, a través de la música. No? És a dir, jo espero que pugueu gaudir tots d'un gran espectacle musical i d'un concert meravellós amb peces que, bueno, que al final pues, tots tindrem en el nostre record. Però no oblideu que tot això és impossible si detrás no hi ha juntes directives potents, si no hi ha, com dic, músics amb moltes ganes, amb molt d'esforç, amb molt de sacrifici, amb molt de companyerisme, i això és el que cal ressaltar d'aquestes trobades, aquests intercanvis musicals que es fan gràcies a, com dic, a la Federació de Societats Musicals de la Comunitat Valenciana, per suposat també amb el patrocini de la Generalitat Valenciana i, com no, de les corporacions municipals dels dos ajuntaments, és a dir, tant de l'Ajuntament de Càlig com de l'Ajuntament de Santa Magdalena en aquest cas. Com veu, doncs, hi ha molta gent, la gent té moltes ganes de tornar a sortir després de dos anys sense poder fer aquest tipus d'intercanvi degut a la pandèmia que hem passat, i ara el que cal és anar recuperant a poc a poc tot allò que veníem fent abans de la pandèmia i que tant ens ha unit a les persones i que tant ens ha fet socialitzar i ajudar-nos uns als altres. Thank you.
alcalde de Santa Magdalena, Sergio Bou, alcaldessa de Càlig, Ernestina Borràs, Corporació Municipal, veïns i veïnes, molt bona tarda i benvinguts a la 19a edició de la campanya d'intercanvis musicals creada per la Federació de Societats Musicals de la Comunitat Valenciana, que té per objecte la realització d'un programa de concerts per parelles entre agrupacions artístiques de les següents federacions: la de Societats Musicals de la Comunitat Valenciana, la de Cors de la Comunitat Valenciana, la Federació de Folklore, la Federació Valenciana de Dolçainers i Tabaleters i la Federació d'Orquestres i Rondalles de Pols i Pua, també de la Comunitat Valenciana. D'aquesta manera, un any més, l'agrupació musical Santa Magdalena tracta d'estrenyer llaços amb una altra formació musical de les nostres terres, gràcies a la interrelació entre les dues bandes. I és que compartir assajos, concerts i alguna que d'altra rialla fa que tots junts i juntes continuen amb més ganes que mai amb la seva passió, que no és altra que la música. L'agrupació musical Vila de Càlig és la banda que enguany realitza l'intercanvi musical amb l'agrupació Santa Magdalena. La formació caligiona té en l'actualitat una escola de música amb 35 alumnes i 160 socis i sòcies. El seu director actual és Vicent Aznar Roig i des de l'any 2005 té com a president a Juan Bautista Monroig Reinat. Aquesta tarda, tant l'agrupació musical Santa Magdalena com l'agrupació musical Vila de Càlig comparteixen escenari, uneixen esforços i treball i ens oferiran un magnífic espectacle sonor amb l'acurat repertori que de forma conjunta han treballat sota la batuta dels seus directors. Així, ens interpretaran en la primera part el pasdoble Chiclanera, composat per Vega, Rafael Oropesa i Antonio Carmona. Una zarzuela que porta per nom La canción del olvido, del compositor José Serrano, i La historia, de Jacob de Han. Dirigís amb dues formacions Víctor Aznar Roig, director de l'agrupació musical Vila de Càlig, al que rebem amb un fort aplaudiment. He dit Víctor, però és Vicent, vale? Les meves disculpes.
Thank you.
dirigida per part del director de l'agrupació musical Vila de Càlits, Vicent Aznar Roig. Seguim a continuació amb aquest intercanvi musical que organitza la Federació de Societats Musicals de la Comunitat Valenciana, que en aquesta segona part del concert de bon segur ens oferiran un magnífic espectacle, ja que interpretaran el pasdoble Benaguasí, Dakota del compositor Jacob de Haan i By the Rivers of Babylon, composta per Brent Duff i Trevor McNathan, del grup The Melodians i popularitzada per Bonnie. Rebem amb un fort aplaudiment a l'agrupació musical Vila de Càlits i a l'agrupació musical Santa Magdalena, dirigides en aquesta segona part per Sergio Tortajada Gómez, director de l'agrupació musical Santa Magdalena. Thank you.
segona part que ens han oferit les dues formacions. I és que aquesta 19a edició de la campanya d'intercanvis musicals de la Federació de Societats Musicals de la Comunitat Valenciana, ens recordem que tindrà la seva continuïtat demà a Càlids, amb un concert que totes dues formacions oferiran a partir de les 12 del migdia. Així que us convidem a participar com a espectadors i espectadores d'aquest magnífic concert. Ja per tal de concloure l'acte, demanem al centre de l'escenari la presència dels presidents de les dues formacions, Vicent Pegueroles per part de l'agrupació musical Santa Magdalena i Juan Bautista Monroig per part de l'agrupació musical Vila de Càlids, ja que se'ls farà entrega d'un record d'aquesta jornada tan especial. Un aplaudiment per a ells. Jo crec que per tal d'arredonir tot aquest espectacle podíem cridar als dos directors per a que pugen també els dos i se puguen fer una foto tots junts així damunt de l'escenari. Així que un fort aplaudiment per als dos directors. Doncs felicitats a les dues bandes per aquest magnífic concert i moltes gràcies a totes les persones que heu assistit aquesta tarda a aquest intercanvi musical, recordem, de la Federació de Societats Musicals de la Comunitat Valenciana. Gràcies per la vostra assistència i bona tarda.